Explicarem alguna cosa que vaig explicar en algun grup i en els altres no. Podem detectar quin tipus de sistema es tracta només veient l'equació, en alguns casos. Per exemple, tinc 3x més 4y és igual a 20. I aquí tinc, per exemple, 6x més 8y és igual a 40. Com que si jo detecto que una equació, aquesta, té una relació amb tots els elements, o sigui, això, el 6x és multiplicar aquesta per 2, i això obtinc multiplicant aquest per 2, i això obtinc multiplicant aquest per 2, ja puc concloure que això és un sistema compatible indeterminat. Per què? Perquè estem parlant de la mateixa recta. Si jo faig així, per exemple, 4y és igual a 20 menys 3x, y és igual a 20 menys 3x dividit entre 4, això em surt que és 20 entre 4 són 5, i 3 entre 4 són 0,75. Aquesta seria la recta per dibuixar-la. Si faig el mateix aquí, 8y és igual a 40 menys 6x, i ara aquest 8 el passo aquí dividint, (40 entre 8) em dona 5, i 6 entre 8 em dona 0,75, menys 0,75. O sigui, dues rectes que aparentment són diferents, quan aïlles la y i simplifiques, et dona la mateixa recta. Si dibuixo una recta i després torno a dibuixar l'altra recta, una és sobre l'altra, i com una recta està formada per infinits punts, estem parlant d'un sistema compatible indeterminat. Té infinits punts. Si jo això ho argumento, ja no caldria això. Si jo ho argumento dient això, aquesta recta és aquesta multiplicada per 2, o multiplicada per 3, o multiplicada per el que sigui, o sigui, jo detecto aquesta relació i trec la conclusió que és un sistema compatible indeterminat, ja no cal ni resoldre-la, d'acord? Si la resolgués, arribaria un moment que em donaria que desapareixien les x i desapareixerien les y i desapareixen els números. Arribaria un moment que em donaria 0 igual a 0. I com que ja sabem que 0 igual a 0 és el cas en què traiem la conclusió que és un sistema compatible indeterminat. Sí? Tot això són característiques del sistema compatible indeterminat. Si jo ja tinc el bagatge per detectar el sistema compatible indeterminat abans de fer res, com aquí, doncs, i ho justifico, ja en tindríem prou. Poso un altre exemple, En aquesta, poso menys 3, no, per canviar-ho, menys 13. Menys 13x menys 2y és igual a 10. I ara, per exemple, tinc menys 130x menys 20y és igual a 100. Sí? Si detecteu que la segona equació és aquesta multiplicada per 100, per 10, perdó, o sigui, si jo multiplico això per 10, em dona menys 130 menys 20y i 100. Sí? Si detecteu que aquesta és la mateixa que aquesta multiplicada per 100, doncs ja podeu dir, ho dieu. Com que aquesta equació és la mateixa, la segona és la mateixa que la primera, però multiplicada per 10, la conclusió és que és un sistema compatible indeterminat. I s'acaba l'exercici.